Andrés Boix, professor de Dret i observador atent de l'actualitat. Benvingut esta nit al programa de La Qüestió. Hola, bona nit i gràcies per convidar-me. Bé, comencem. Estem a punt de complir 3 setmanes de confinament, 3 setmanes d'estat d'alarma. Diria vostè que estem buscant-li els límits, les costures a l'estat de dret? Sense cap dubte. La situació és una situació molt complicada des de molts punts de vista, evidentment sanitària, també econòmica per moltíssima gent i cada vegada més gent. I això fa que l'aspecte jurídic hagi estat, de moment, desatès. I, en general, hi ha una sensació molt compartida i és que les mesures que s'han pres eren necessàries, potser fins i tot abans i potser fins i tot alguna més, i aleshores això està fent que no es qüestione molt com s'estan prenent. Però sí que hi ha algunes coses que es podrien comentar. La primera és si s'estan prenent tenen una suficient habilitació amb el mecanisme constitucional de l'estat d'alarma, perquè sobretot la restricció pràcticament absoluta dels moviments dels ciutadans, en principi l'estat d'alarma no ho permet i s'hauria d'anar a altres instruments més exigents que requereixen més debat previ al Congrés, com per exemple l'estat d'excepció. I la segona qüestió és si les possibilitats d'acció sancionadora que tenen les forces i cossos de seguretat de l'Estat a partir de les disposicions de l'estat d'alarma s'estan complint d'una forma correcta. És a dir, bàsicament, si tenim una bona definició de les conductes infractores que permeta garantir la seguretat jurídica dels ciutadans, de saber exactament què és el que poden fer i el que no i quan poden ser sancionats per incomplir. Aquestes dues consideracions són molt importants. I després hi ha un tercer vessant que també es pot comentar i és com afecta tot això a l'estat autonòmic, al repartiment de competències. Però, bàsicament, sobretot els dos primers vectors són molt importants i s'han comentat molt poc. Diria vostè, pel que s'ha observat fins ara, que en una situació de certa emergència s'està fent algun tipus d'abús? Algú s'està aprofitant d'aquesta situació? A veure, sincerament, la sensació que tinc és que estem tots desbordats, cadascun en el nostre àmbit professional. I el govern està manifestament desbordat per tractar de respondre el millor possible a la situació i probablement també forces i cossos de seguretat de l'Estat estan també desbordats i és raonable. I estem tots adaptant-nos. El que passa és que, encara que no hi hagi mala fe i tractant de fer les coses el millor possible, sí que és de veres que quan tenim una definició tan ampla, tan poc concreta del que es pot fer i el que no es pot fer en cada cas. Per exemple, has d'estar confinat a casa, però està prohibit estar confinat a la segona residència o no? No diu res el decret sobre això, però hi ha una interpretació de molts cossos i forces de seguretat de l'Estat que això està prohibit. Aleshores, hi ha gent que se desplaça a aquesta residència per a confinar-se, pot ser, i aleshores li diuen, no, vostè no pot fer això, li posa una multa. Totes aquestes coses haurien d'estar aclarides. I no és tant que siguin abusos, com que en una situació com aquestes se generen aquestes distorsions per una falta de previsibilitat, d'una falta d'una definició concreta, típica, de què es pot fer i no es pot fer. Això és responsabilitat del govern, són les autoritats les que ho han de fer. I després els aplicadors, ja a partir d'ahir, doncs hi ha un risc que està ressaltant tothom i que és important tindre-ho en compte, i és que aquestes mesures excepcionals, per exemple, a altres països que estan combatint la pandèmia de forma molt eficaç, tenen molt de control als ciutadans i la seva intimitat via mitjans electrònics. Passa al Japó, passa a Corea, passa a Singapur, passa a Xina. I hi ha la tentació de quan tens uns poders que van més enllà del normal per la situació excepcional i t'hi acostumes, a poc anar gastant-los. De manera que, per exemple, el govern d'Espanya ja ha fet una ordre ministerial per a començar controls semblants, no sabem encara com ho faran, però ara mateix el govern té més controls i més capacitat que d'ordinari. Quan passa l'emergència, pot ser que s'hi habitue i que acabi decidint que vol expandir-los d'una manera o una altra, pot ser d'amagatall. Aleshores, els ciutadans hem d'estar vigilants, perquè si en un moment donat decidim que hem de restringir una mica o renunciar a una mica de la nostra privacitat per combatre millor situacions com aquestes, ho hem de fer entre tots, amb un debat democràtic, transparent i sospesant perfectament quina és la proporció exacta de renúncies que hem de fer. I això ho hem de fer democràticament, no se pot fer sense eixe debat. I és un risc que els governs s'hi habituen a aquesta situació i vulguin simplement traslladar, continuar la situació com si no haguera desaparegut l'emergència i traslladar els poders d'excepció que tenen ara a la vida quotidiana. Senyor Boix, no tenim temps per a més. Moltíssimes gràcies per estar esta nit en La Qüestió. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que estigueu tots bé i una abraçada forta a tots.